Este básquet. Este básquet. Hay una bola de básquet allá. Saps descarregar sense mòbil.
Muy.
Ah, sí, que no había quedado. Ho podria fer perquè tinc una aplicació i amb el mòbil ho podria veure, però no funciona gaire bé perquè necessita una bona cobertura que n'hagi una bona cobertura de wifi, d'internet. No, veus? Se'n va.
volta. Al final més o menys. Sí, bueno, sí, perquè al final anaven 8 a la fase final. O anaven 6 i 2 era el segon grup, bueno, però pràcticament era així. Doncs ara faran això. Perquè en principi, sembla que anirem a fases. Pot ser primers a cada grup. En juvenil com a cadete, no sembla que... El cadet com va? El primer empatat amb el Barça. I a quin ens fa? No, que fet? Sí, ja sé que Has vist que ha fet aquí?
No pel que van cobrar. Sí, sí, no, ja estaria vist cap carrera. M'agrada quan veuen que es desfila, com si estan cantant i fiquen les mans a l'aire. En canvi ara ha vist perfectament. Ah, és fàstic!
Sale de muros, que suele pasar. desde aquí, ¿cómo se lo dice? A mí metro no lo veo ahí. O sea, lo que no me entiendo.
va com desconnectar o algo així, no sé què va passar. Sí.
de tocar la radio.